L'altre no vol canviar, nena. És que fem molt bona feina. Aquí ja us fèiem amb el cap tot esparlat, Petruccio. Exagereu, senyors. Jo ja us ho deia. Mai una virtut i la dolçor ha tingut millor mà que la de Caterina Minova. Apa, sense que diu? El tens venint Caterina, Sí, però encara no sap el que li espera. Perquè hem de parlar molt. Per tot això, et sap greu que sortíem amb la Blanca al jardí? Naturalment que no. Aneu. Aquesta no és la tata, me l'han canviat. Amiga, vols fer el favor de continuar fent la teva feina darrere la porta? Ha sigut molt difícil aquest viratge? No, senyora. Adora. I l'amor fa prodigis. I estàs ben segur que sempre estarà aquí davant-se? Ben segur. Fins i tot ara que tornes a casa i es pot recordar de com se passava quan vivia aquí. Sí, fins i tot ara. I us recordo, senyora, el venciment d'una dot referent a un contracte matrimonial que per mi ja ha acabat. M'he assegurat que no prova. Com vulgueu. Petruccio, al meu poble diuen que qui falta, llepa. Jo Estàs faltant un farol com una catedral. només parlo del que sé. No faries pas una aposta. Com quina? La proposo jo. Vull saber quin juga la senyora. L'esperem militar. Vols crideu la Blanca i vols de Caterina. I la que vingui primer. Està aquella guarda. Vols ajudar a guanyar? Tant li fa. Cridaré la Lídia. Senyora, anàveu a dir alguna cosa? Després digue-li a la Blanca que l'honori la crida. Que vingui per seguir. Que la vol veure. Sí, senyora. I qui apostem? Jo tinc corones. Això és el que aposto jo pel meu cavall, o pel meu gos. Per la meva dona, 100 vegades més. Sí, jugues 1000 corones. No patrimoni, jo parteixo un gos. Estic molt segura de la Blanca. Que és molt bona nena, molt dolça, molt obedient, molt submisa. Diu la Blanca que està molt enfeinada amb la seva germana i que no pot venir. Digue-li a la Caterina que vingui de seguida, que li mani. Crec que vols posar. I jo també. Que vingui, que li mano. I què respondrà? Que no em dóna la gana. Ara, per aquí. Què us sembla? Estic que són les 2000 corones que més ha gustat per mi. Escolta, tu, vés a buscar a la Blanca i començo a mostrar-li qui mana aquí. Vinga, espavila! Aquest xicot molt d'aquí i goita. Caterina, filla, a la meva esquerra, m'has fet per mi. A la meva dreta estic mai gendre. I tu, a la cuina. Nosaltres anem cap a